compromís no és ni més ni menys allò que ens vam comprometre amb la ciutadania quan ens vam presentar a les eleccions. El problema és que la gent no està acostumada a que els diputats, a que els polítics complisquen la seva paraula i les seves obligacions. I sembla un extraordinari el que hem fet, però en realitat això que hem fet nosaltres, que som representants del poble, no representants del glamour, ni representants de tota aquesta tonteria que ha anat associada a les polítiques en els últims anys, sinó representants del poble, de la gent real, doncs haurien d'haver fet. A partir d'ahir, també gràcies per deixar-me mostrar en aquests actes el meu costat més amable i dolç, perquè jo ja sé que molta gent veu els vídeos de YouTube i després vaig als pobles i se pensen que sempre estic enfadada, i no és de veres. En realitat soc més dolça que enfadada, però és que me trauen de les caselles, això és el que té. Aleshores, en un ambient així amigable i en un territori com este, que a mi m'encanta, a mi país que realment visqueu en la millor terreta del món, en aquesta bifurcació de constel·lacions tel·lúriques que vos han donat una de les terres més boniques del món. Per això dic que l'honor avui és meu i l'agraïda soc jo per poder estar així. I que en tot cas vaig a gaudir aquest moment d'avui, de poder compartir amb vosaltres, perquè realment a mi, de la política, el que més m'agrada és precisament això, poder compartir idees, reflexions, esperances, patiments amb gent que tenim uns anhels pareguts.